Hola, què tal? Us donem la benvinguda a l'Infopodcast. Temps per endinsar-nos per uns instants en el pantà de Sau i també de deixar-nos portar per l'emoció del futbol. En parlem tot seguit. L'Infopodcast del 9-9, amb Sílvia Pedret. I és que Sau, la memòria submergida, el documental sobre la construcció de la presa i el record de l'antic poble de Sant Romà, ha rebut un premi. Agustí Danés, director editorial del 9-9, benvingut. Com ha anat això? Explica'ns. Hola, Sílvia. Sí, doncs el documental Sau, la memòria submergida, una coproducció del Nou TV i La Xarxa, ha rebut el premi al millor documental al FICCAT, un festival internacional de cinema en català que es fa a Roda de Berà, i el cap de setmana van premiar aquest documental. És un treball que té imatges inèdites de la vall de Sau, que retrata la història de la gent que en va marxar, perquè les aigües van inundar el poble, i també retrata la història de la gent que hi va arribar, la gent que hi va anar a treballar per construir una presa gegantina, i aquesta part de la història sovint no s'ha explicat. Sau és moltes coses. Sau és una postal de pel·lícula, és un indret emblemàtic, és un espai natural atractiu, és també el termòmetre de la sequera a Catalunya, però hi ha una part, que és la de la memòria, que sovint s'ha eclipsat, s'ha deixat en un segon terme. D'aquí el títol del documental, que es diu Sau, la memòria submergida, aquella part amagada. I aquesta memòria de qui és? És la memòria de la gent que hi va viure, de la gent que hi va treballar, però també de la gent que hi va patir i de la gent que hi va morir, perquè aquesta presa es va fer en unes condicions gairebé infrahumanes que es retraten en el documental. Hi va morir molta gent i no interessava que se sabés, el règim intentava tapar-ho, això. Per tant, des d'aquest punt de vista, aquest documental era necessari fer-lo, és necessari veure'l, i també cal dir que, per tant, està molt bé que s'hagi pogut premiar. I quan es podrà veure? Sí, s'estrena aquest diumenge a 11:15 del vespre al Nou TV, a les televisions de la xarxa, i es podrà veure també a la xarxa més, on quedarà allotjat. Seguim endavant i canviem de tema perquè el Torelló de futbol sembla que està vivint un moment dolç i farà el play-off, Agustí. I sí, de futbol n'hi ha de molts tipus. Parlem del Barça, del Madrid, de l'Espanyol, però n'hi ha també altres categories. I el més modest encara no ha acabat la temporada. És el cas del Torelló, entrenat per Miquel Muñoz, que ha fet una campanya excel·lent i ara s'ho juga tot en un play-off contra el Berga, doble partit per pujar a primera catalana. El Torelló, al final de la Lliga, ha empatat a punts amb el Nació Terrassa, però per gol a barà ja han pujat els ballesans, és allò d'un cara o creu. I ara els de la Vall del Gès van també a un cara o creu contra el Berga. Dels dos equips, Torelló i Berga, en pujarà un. Aquest cap de setmana el primer salt a Berga i el cap de setmana següent el segon assalt i definitiu a Torelló. Hi haurà ambient i potser ascens. Doncs vinga, que hi hagi sort. I just abans de marxar, I avui et portem a... on ens portes avui? I com a acte, els beneficis de la lectura. Una xerrada amb Anna Rovira i Núria Silvestre és aquest dijous a les 6 de la tarda a l'Auditori de Caixa de Manlleu a Manlleu, dins el cicle per un envelliment saludable. Agustí Danés, moltíssimes gràcies per la informació. Ens veiem ben aviat. Demà més Infopodcast. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9 FM i La Xarxa.